personalment, per la nena ha sigut... Socialitzat. Ha socialitzat moltíssim, ha espavilat moltíssim. Es nota molt al col·legi l'altre dia, quan van anar, perquè era la que més movia tot. I les altres nenes anaven amb ella. Sí, la veritat que sí. O sigui, l'Elia va entrar aquí gatejant i ara corre. Bueno, pues el Spy familiar está muy bien para conocer otras familias y las inquietudes que te puedan surgir de la maternidad y crianza de los niños. Te resuelve muchas dudas que tengas. A base de ir pasando el tiempo, ir aquí sociabilizando con otros bebés y tal, pues uno se ha soltado a andar y la verdad ha venido muy bien, y también a nosotros, porque todo tipo de dudas o algún conflicto que teníamos con el crío, pues la verdad, hablando con otros papás y explicando sus experiencias, pues nos han ayudado mucho a quitarnos estas dudas o estas tonterías que teníamos. Hem d'anar molt més sol i copia el que fan els altres nens i encara només gateja amb el cul i ha anat molt bé. I a mi també m'agrada, doncs, perquè sí, també parles amb altres mares aquí i ja està. I l'any que ve ja anirem a l'escola bressol, ens agradaria que això també estigués obert algun dia a la tarda per poder Se lo recomiendo a todas las familias que tengan huequecitos libres por las tardes o por las mañanas para traerlo, porque la verdad al niño le ves un cambio muy grande y aparte que se lo pasan genial aquí. La Cristina i la Sílvia són un encant, o sigui que molt xulo, molt xulo. Molt bé. Superbé, llavors animem a tothom que vingui a l'espai familiar, la veritat, perquè és molt guai.